vulgueu. Està, Jordi? Vale, estem gravant. Bé, bona tarda a tothom i benvinguts a aquest primer acte d'obertura de la Festa Major de Santa Rosalia 2020. Estem molt satisfets de donar inici a aquesta Festa Major, tot i les circumstàncies que tenim aquest any. Com tots sabeu, doncs, les actuals circumstàncies ens porten a celebrar una Festa Major atípica i tots som conscients que no la podrem celebrar com volíem, però la nostàlgia que ens pot crear aquest fet, doncs hem aconseguit fer-ne un repte. Hem decidit tirar endavant la festa gran de la nostra vila. Sabem que no podrem compartir i gaudir dels actes més populars, dels moments més màgics, però volem mantenir viu l'esperit de la nostra Festa Major, amb les mesures i adaptacions que toquen i que ens permeten tenir un petit tast d'allò que la pandèmia ens ha tret, i també doncs, al costat de la cultura, que enriqueix l'ànima de qui la gaudeix i ens ajuda a mantenir viva també la història de la torre. Per a donar tret a la sortida, s'ha escollit enguany una pregonera de luxe, que encarna els valors del tot necessaris per obrir la Festa Major de Santa Rosalia. Ella, com tots la coneixeu, és l'Anna Rius, barcelonina de naixement, però torrenca de militància, ja que el seu recorregut vital fa molts anys que la va conduir i vincular al nostre poble. L'Anna és una persona polifacètica que ha centrat la seva vida en el periodisme i l'antropologia, havent realitzat diverses feines vinculades a aquestes dues branques. Per qüestions laborals, l'Anna ha trepitjat terreny fent de periodista a la Televisió Pública de Catalunya i també ha viscut experiències vitals a altres indrets del món, com quan va cobrir els efectes de l'huracà Mitch al continent americà. D'altra banda, l'antropologia cultural l'ha dut a estudiar i investigar la cultura humana i les seves adaptacions en les relacions socials i biològiques. I precisament en aquest moment que vivim, marcat per una pandèmia que ens ha trastocat la vida una mica a tots, la seva veu i la seva experiència en la recerca sobre aquestes qüestions és una de les més adients per escoltar. L'Anna Rius és la responsable també dels guions de diversos programes audiovisuals que han rebut el reconeixement de diferents organitzacions i institucions, partint sempre de la persona com a eix de les seves històries i posant en valor l'individu i les seves relacions amb l'entorn. Ser pregonera de Santa Rosalia és un dels honors més grans que pot tenir una torrenca. La nostra festa, com bé sabeu, és potser un dels exemples més clars que com els ciutadans s'organitzen sense ànim de lucre per relacionar-se, per crear comunitat. Persones amb vides molt i molt diferents que dansen plegades, que alcen castells o fan balles gegants. L'Anna Rius té un vincle molt especial amb la festa. L'hem vist amb el ball de Serrallonga, demostrant un saber fer que ara, i segons les xarxes, amenaça amb repetir amb una nova entitat. I també ha gaudit de Santa Rosalia com a mare, amb el vincle dels seus fills Biel, Cèlia, Maria i Nira amb la Festa Major. Perquè la Festa Major doncs, és això, tradició, comunitat i futur. Per la meva banda, doncs, no em queda més que demanar-te, Anna, si us plau, que ens facis l'honor de pronunciar el pregó que servirà per obrir una Festa Major que estem segurs que no oblidarem. I per tots els torrencs i torrenques, els que hi sou aquí, els privilegiats que hi sou aquí, per escoltar la pregonera i els que ens seguiu virtualment des de casa,
desitjar-vos molt bona festa major de Santa Rosalia 2020 i aprofito per fer una crida al passar-ho bé, passar-ho bé amb totes les precaucions necessàries i que tots junts demostrem que la cultura és segura i que podem convertir durant uns dies l'angoixa i l'incertesa en responsabilitat i consciència. Viurem una festa major molt diferent, però junts demostrarem que l'orgull de ser torrencs i torrenques és més viu que mai. Visca Santa Rosalia! Bueno, semblava que no arribava un moment que hem de fer el canvi d'això. Ai, m'ho cago. Vinga. Bueno, ha costat de fer aquest pregó, ha costat molt, però finalment el podrem dir. Haig de dir una cosa, que ja que estem en petit comitè i no la tenia prevista, però el meu germà m'ho va recriminar, em va dir, per què poses que vas néixer a Barcelona? I ara el Raül ho ha repetit, dic, pues ara ho dic. Bueno, sí, vaig néixer allà, però els meus pares vivien aquí, o sigui, va ser un tema accidental el néixer allà, o sigui que encara que no tinc cap mania a ningú de cap altra banda, de fet la meva mare és barcelonina, podríem dir que sóc torrenca des de sempre. Quan la Núria em va trucar, era una tarda de diumenge, estava a la redacció de la delegació de la tele treballant i la veritat és que vaig pensar, malo, ha passat alguna cosa, ara haurem de córrer un diumenge a la tarda que em truqui la Núria. Si no era això, era que em volia proposar algunes de les mil coses que sempre fa, però mai, mai, mai m'hagués imaginat que em demanés de fer el pregó de Festa Major. I tot i no imaginar-m'ho, no vaig trigar gens a dir que sí, perquè em fa molta il·lusió que m'ho demani i em fa molta il·lusió poder fer-lo, encara que sigui en aquestes circumstàncies. El pregó marca l'inici d'un dels moments més esperats, la Festa Major. I per això m'agradaria poder dir que no m'allargaré massa, perquè l'important, el que ens farà moure'ns, vibrar, emocionar, ballar, saltar, riure, cantar, guanyar, passar nits molt llargues i matinades amb lleganyes, és fora, al carrer. Però aquest any és un any especial, on el carrer ha deixat de ser durant gairebé 3 llargs mesos aquell espai de trobada, de casualitat, de conversa improvisada, de retrobament o de defugir aquell pesat que sempre et trobes i et reté més estona del que voldries. Fins i tot els pesats els hem trobat a faltar durant el confinament. Com si fos una pel·lícula de ciència-ficció, els carrers es van buidar, les abraçades i els petons van desaparèixer i la por, una por en majúscules, es va apoderar de tots nosaltres. Patíem per naltros i pels nostres, per aquelles persones a qui el virus ha penjat l'adjectiu de vulnerables, però també per la resta, perquè la Covid ha estat i és capriciosa, una ruleta russa perversa a la que ningú volia jugar. I molts han marxat, i el dolor de la pèrdua es veu amplificat en no poder ser compartit. Germans que no han pogut acomiadar i compartir el dolor de la mort dels pares. Parelles que han vist com un dels dos se'n anava a l'hospital i ja no tornava, deixant una casa buida i plena. Ai, sense poder sortir, sense poder fer res, només podíem plorar i enyorar en la pitjor de les soledats. I al mateix temps la vida continua. Les persones es posen malaltes de més coses que la Covid i també moren. I les restriccions són les mateixes. I no hi ha l'espai del dol comú, aquell espai que ens acompanya des dels inicis de la humanitat i que ara ens hem vist obligats a reinventar-lo. El virus ens ha volgut deshumanitzar, però no ho ha aconseguit. De moment, només ha aconseguit matar i ferir profundament, però no hem de deixar que ens deshumanitzi. De fet, si m'han demanat a mi que faci aquest pregó, és per la meva condició de periodista. És una feina que té moltíssimes coses positives, a mi m'encanta, però potser una de les que més m'agrada és que em dona el privilegi d'estar en llocs on molt poca gent hi pot ser. Durant la pandèmia també m'ha passat això. Hem fet quilòmetres i quilòmetres per carreteres buides. Hem estat al carrer admirant el silenci, la quietud i la capacitat de la gent a obeir unes directrius, sovint,
ambigües i contradictòries que ens havien de previndre d'un mal major. Era impressionant com el silenci dels carrers es trencava de cop amb aquesta humanitat que ens caracteritza. A les 8, puntualment, arribaven els aplaudiments. Fóssim on fóssim, els aplaudiments, la música, la trobada, des de la finestra al balcó, la terrassa, arribava cada dia de confinament. Ben a prop d'aquí, el carrer Freginal, encara està engalanat amb fils de balcó a balcó, com en una mena de taranyina de solidaritat que, malgrat la distància imposada, uneix. També a l'Alt de Sant Pere, on van organitzar fins i tot un bingo, o el Camí de l'Era, o els blocs de darrere el Sabó, on muntaven unes festes dignes de festa major. I és que, de fet, la nostra santa, Santa Rosalia, es va instal·lar a l'entrada de moltes cases per fer fugir el mal. Algunes, com la meva veïna, l'Antònia, que avui per motius no hi és, doncs va instal·lar fins i tot un altar a la porta de casa amb flors que li va canviant cada dia. Diuen que la història repeteix i qui sap si d'aquí a 400 anys la gent es preguntarà si era realitat o llegenda que Santa Rosalia va protegir el poble de la Covid. Qui sap si el quadre més venerat de la torre ampliarà la seva llegenda i seran dues i no una les malalties que haurà foragitat. Tant de bo, i que ho faci ràpid, que ens deixi veure els somriures de darrere les mascaretes, que ens deixi ballar amb desconegudes, que ens deixi tocar-nos i compartir, que tornem a fer nostres els carrers i, sobretot, sobretot, que ens retorni la festa major. Tinc el privilegi d'haver-la vist créixer i convertir-se en una de les festes més variades i participatives de les nostres comarques. Tot un regal per les noves generacions. Un seguici que s'ha anat fent gran amb l'empenta de la gent, gent de totes les edats, amb interessos diferents, d'origen variats, gent que fa gran la torre, no només en nombre. Perquè hem crescut, i molt, som ja 16.000 habitants, però conservem l'essència, una essència que passa per ser un poble acollidor, obert, un lloc de pas en el que moltes s'hi han quedat per sempre. Per què? No ho sabria dir. Segurament hi ha tantes raons com persones, però crec que sempre hi ha una porta oberta per qui vulgui ser de la torre. La nostra gent és qualsevol que ho vulgui ser i això atrapa tan discretament com intensament. I així s'ha anat quedant al poble dones i homes que l'han fet gran, ja sigui des de la discreció o des de la projecció internacional. Tots sou importants. Però avui també m'agradaria tenir un record per tots aquells que es veuen afectats per la crisi econòmica que tot just comença ara. Treballadors i empresaris de tot tipus, gent a qui se li ha enfosquit el futur de cop i que ara més que mai necessiten ajuda encara que moltes vegades no la demanin. I en dies com aquests de festa major m'agradaria recordar tots aquells que es dediquen al món de la cultura, actrius, músics, tècnics de so, un llarg etcètera de persones indispensables per fer-nos sentir vius, propers, feliços i units. Ara més que mai ens necessiten. Per això també és d'agrair que s'hagi programat, per exemple, el Festival Roca Foradada o com molts locals privats continuïn mantenint la música en directe. Però ara que comença la festa major segurament enyorarem i molt les festes passades. Tal dia com avui, aquí, al carrer Ample, hi hauria d'haver un rebombori de por amb el Quinto dels Diables i la gent cantant «Tongo, tongo!», «Canta'm a la Manel!», que diuen. Les tresines, la gent tirant les guixes, tot això avui no hi és. També trobarem a faltar la desvetlla dels gegants, els balls, el seguici, els castells, i aquest era any de concurs, i el ball parlat de gitanes. Tenim una festa gran, molt gran, i fent-la petita encara la fem més gran. I la fem grandiosa gràcies a gent enorme. En pandèmia i tot, el 2020 la torre presenta 9 gegants. I ha presentat, encara que de moment només per xarxes, un nou ball parlat, el ball de Malcasats, del que tinc l'honor de formar-ne part, i que promet, i molt, ja ho veureu. Aquest any encara no el podrem disfrutar, però per sort tenim els Diables Grans i Petits i Serrallonga, del que també vaig tenir l'honor de formar part, sent Joana uns quants anys i fins i tot em van convertir en Santa Rosalia.
Els Valls Parlats, tant el de Diable com el de Serrallonga, han penjat el cartell de tot ple per les seves esperades, esperadíssimes actuacions crítiques, cíniques, còmiques i irreverents. Trobarem a faltar els bandolers trabucaires al carrer Ample, que és on han de fer el Vall Parlat, amb aquella sorollada i una indisciplina endèmica que els fa tan especials. I també trobarem a faltar aquesta plaça, la plaça del Castell, plena de gom a gom, amb el sol més fort del dia, suant pel contacte humà, però al mateix temps agraint a la mecànica, ja que mentre sua sempre hi ha un vano proper que t'està donant aquell aire que tant necessites. I això penso que és la festa major, fer coses que ens agraden i ens omplen, i de cop adonar-te'n mentre tu estàs passant d'allò més bé, que no hi ha cosa més contagiosa que la felicitat. Això sí, que cap sant voldria remeiar-ho. Aquesta pandèmia, la de la felicitat, és la que tornarà i vindrà. Visca la Festa Major i visca Santa Rosalia. Visca. Abans de marxar, us volia fer un tastet del Ball de Malcasats. Ja que no hem pogut sortir, ens agradaria fer-vos un petit versot només perquè tingueu moltes ganes de que arribi la Festa Major de l'any que ve i veure'ns a tots plegats. Així que ara em vaig a camuflar perquè no em reconegueu. Anna, tu, quina alegria! Molt bé, no, això del pregó? Llàstima, però que enguany no hi hagi Festa Major. Quina gentada! Quina gentada. Quina gentada. Crec que no ens han presentat. Som un nou Ball de la Torre, també dit, de Malcasats. Volíem sortir enguany. Prometíem fer-la grossa. Però és que no ens n'hem sortit. Com els d'Esquerra amb la brossa. Oh, una rata! Ni el dia del pregó has escombrat el castell, per l'amor de Déu. Ni vull. Ara estem recollint firmes perquè ens deixin actuar. Però n'hem trobat tot de falses a nom d'Anna Magrinyà? Perdoneu el meu marit. Semblo una qualsevulla. I em manà a mi casar-me amb un que era d'Altafulla. Pitjor valtros que a la torre, tot el dia traieu pit del quadre de Rosalia. I no ha fet marxar el Covid. Potser sí que fa uns quants anys que va poder acabar amb la pesta. Però què ha fet la vostra santa amb una grip com aquesta? No en tens ni puta idea. Que no has vist pas cap notícia. La santa va escampar el virus, però ha tornat amb la brutícia. Per això m'he dit, avui que puges a veure l'Anna, porta la brossa de casa. No és que sigui una marrana. Se la posa com un bolso i surt a buscar el bessorero. I si em ve que algun de guapo va i li ensenyo el meu florero. Però què dius al teu florero? Fins i tot amb mascareta no ho amagues. Tothom sap que t'agrada, pixa dreta. Hauré de cridar la poli si segueixes fent el pena. No vindran, que tenen fenya, que estan perseguint un mena. O potser són allà al pàdel, que encara queda algun peta. No tocava la pilota i creia que era la raqueta. Vinga, va, anem acabant. Diu adéu a la gentada. No aplaudiu, que l'Eduardo està fent la migdiada. Som el Ball de Malcasats i sortirem al carrer per fer riure amb les rialles la festa de l'any que ve. Cada 4 de setembre celebrem tots el gran dia. Només els torrencs diem, visca
Santa Rosalia! Perquè tinguis un record de la teva actuació com a pregonera, bueno, tens un obsequi, una medalleta, que hi ha a la porta del castell. Moltes gràcies. Molt bé. Molt bé. Trec tot. Això, si no traieu el so... Deu fer molt lleig això a casa, no? Molt bé. Això de canviar les espometes és per poder treure la mascareta i almenys sortir amb la cara una mica suada, però bueno. A l'hora de cloure els actes, sobretot d'un pregoner, sempre és complicat perquè el pregoner sempre acaba tenint tot el pes de la cerimònia i a mi no m'agrada gaire trencar el caliu que ens ha deixat l'Anna. Com veieu, tal com deia el Raül, l'Anna ha sigut una bona tria com a pregonera i sobretot en aquestes circumstàncies. D'entrada, ha fet una reflexió de si va néixer o no va néixer a Barcelona. Jo també vaig néixer a Barcelona i no passa res. I també he tombat una miqueta pel món abans de tornar a venir a la Torre, perquè de fet la família ho és. Però no passa res. A la Torre hi ha molta gent que ha vingut a viure de fora. Ara feies referència que si érem 16.000 habitants que hem anat creixent. La setmana passada em van dir que érem 16.997. Per tant, estem ja vora els 17.000. Aquest nou creixement del padró, que el fet que el padró compti la gent que s'empadrona, no vol dir que hi hagi tota la gent que hi viu, perquè hi ha més gent que hi viu, perquè hi ha molta gent que està a cavall de dues ciutats. Aquesta situació de la pandèmia ha provocat que la gent s'empadroni i per tant ja som quasi 17.000. Aquest creixement el notem per aquesta situació estranya que vivim, de la qual n'has fet una bona crònica. Jo crec, Anna, que el teu bagatge com a periodista i antropòloga l'has posat damunt de la taula només explicant aquest pregó. Has parlat de que no podem fer petons i abraçades, és una cosa que trobem a faltar. I tot i així, en aquest moment, hauríem de recriminar aquells que s'han fet molts petons i moltes abraçades quan s'han retrobat a l'arribar a l'estiu. Estem en una situació delicada, tal com deies, i esperem que aquesta festa major, que la fem molt continguda precisament perquè no passi això, que no creixem, doncs ens mantinguem d'aquesta manera. Amb prou salut dins de la Torre, que de moment som prou privilegiats. A veure si aquestes petons i aquestes abraçades fets a destemps no ens perjudiquen. Finalment, has fet referència al món cultural i a la necessitat de programar actes que potser en altres llocs han suspès. Fent-los amb les mesures suficients, hem intentat mantenir aquest esperit de la Festa Major. Ho heu explicat tant el Raül quan ho presentava com tu molt bé fent la crònica, podríem dir que has fet una crònica de la pandèmia i de la Festa Major, ho has explicat molt bé. Convé que seguim fent la Festa Major i per això fem aquest acte, per això en farem algun més, per això hem fet la Roca Foradada, però mantenim tota la prudència que fa falta en aquesta situació. Res més. Només el desig de que aquesta Festa Major ens serveixi per aprendre d'altres mateixos moltes coses, com ho ha fet el confinament i la pandèmia, i que a partir d'ara puguem tornar a repetir una Festa Major com les d'abans, però enguany fem-ho d'aquesta manera i celebrem aquesta festa nostra amb un visca Santa Rosalia i visca la Torre.